Hola, floretes! Doncs mireu, benvinguts a un vlog. Després us explico millor, però de moment tinc molts problemes d'escollir quin és el meu outfit d'avui. He de pujar les coses a l'habitació i us explico el plan. Per què estic gravant aquest vlog? Perquè, no sé si ho he dit abans, però me'n vaig avui a Barcelona perquè les botigues Humana estan a tot màxim 2 euros. De moment us vinc a ensenyar una coseta que m'ha fet molta il·lusió. Vinc a parlar d'això perquè fa res de ser el meu aniversari i la meva amiga Judit em diu: tia, que tinc això guardat des del teu aniversari, no t'ho havia donat. Més mono, doncs la targeteta en català, que a mi m'encanta. Una foto de les dues juntes i una noteta personal. I a dins tenia aquesta monada, que és un collaret. Tinc unes arracadetes de lluneta també. I va pensar en mi, me l'ha regalat. És que no pot ser més mona. Tinc les millors amigues del món. Veieu, per favor, quina monada. Ho trobo preciós. Jo t'estimo. Ens hem maquillat una miqueta per no portar la cara de mortes de la setmana de treballs, exàmens i tal. Em fa molta il·lusió, la veritat, aquest cap de setmana. Estic molt emocionada. On anem, Fiona? A Barcelona, a la Humana. Ens fa il·lusió, molta il·lusió. Molta. Per cert, mireu una cosa. Ui, que guapa és la meva amiga Fiona. Que és la millor. Vale, pues ja estem a Sants. I ara ens anem a buscar les primeres Humana. Bueno, primera Humana, sí. Check. Anem a per la segona. Estic gravant un vlog. Hola. A YouTube. Hola, locos, ¿qué tal? Uy, qué es rato. Ja estem les tres. El trío ha vuelto, señores. ¡Ey! Ja està, anem a sopar. Sí. Tinc gana. Ponemos al truncino. Al culo quiere bolse. És que que bones. És que no puc parar, us estimo. Prou. Em diu passada i posa. Perquè jo no sé fer això. Ja soc a casa, estic supermorta. Prou. Només he dormit rapet. Vindran els anys i amb els anys la calma que tindrà als ulls una mirada suau. Et faran fer un pas i després un altre. Seràs tota una experta. Doncs mentre em maquillo una miqueta de res, la veritat, per no fer aquesta cara de morta. I com que no tinc gaire temps, us explico quin és el pla d'avui. La qüestió és que em sembla que encara no ho he explicat, però aquest cap de setmana vaig acabar exàmens dilluns i vaig entregar TDR divendres. I a més, tinc alguns profes que no hi són. Bueno, la qüestió és que aquest cap de setmana sí que tinc coses a fer de l'Insti, però és que no té res a veure amb les setmanes anteriors. Llavors que vaig dir, doncs aprofito. I estic veient a un munt d'amigues que fa moltíssim que no quedo. Està sent un cap de setmana molt intens. La veritat, avui he dormit poquíssim. Vaig super tard, he de sortir de casa a les 9, m'he llevat a les 8 o així, però ja portava estona desperta. I avui doncs anem a Sant Andreu i estaré allà tot el matí. Avui a la tarda he quedat per sopar, llavors a la tarda crec que la dedicaré a fer deures i coses. O sigui, està molt bé descansar, però s'ha de fer també una mica de feina. Ara me'n vaig de pet, vaig agafar les coses, ens n'anem.
Vaig tardíssim, la veritat. Estic caminant modo bolido. És que estic anant tardíssim. Quan perdi l'autobús em cagaré tot. Però jo confio en que no. Primera humana feta. Què t'has comprat tu ja? Una corbata per €1. La millor. Hem vingut fins al centre, hem abandonat Hem ja Sant anat a Andreu. 4 humanes. Vull dir, suficient. I ara anem a l'última i a dinar, que ja gana. A un lloc estètic que es diu Bones Migues. Descobrirem, ho veurem pròximament. Anem informant. Boníssimes. El Bones Migues fa ràpid, en plan, jo crec que sí. Porfa, espero, vaja. Perquè tinc una gana. La vida d'una capitalista és molt dura. Té molt bona pinta. Tinc molta gana, però potser això també. Això ha ajudat, ho diguem. La massa, ala, no havia mentit mai una focaccia, però què és exactament? T'ho he dit que estava... Està molt bona, Veus, no? t'ho he dit. M'agrada molt la combinació de verdures. Porta ceba, carbassó, bròquil i tomaca. Està molt bona. Com valoraries la teva, ara que no menges? Està bona igual, sí, és que si ja l'havia provat, està molt bona. Formatge, bacon i tomàquet. 10 de 10. Berta, si me'l pots fer amb llet de coco? Sí. Sé que això va per, però Fred o calent? calent. Acabo d'arribar, m'he fet un cafè a descafeïnar, perquè ja he begut prou cafeïna avui. I doncs per estar una mica del chill, la veritat estic molt cansada, li he fet un haul a ma mare de tot i avui al vespre he quedat una altra vegada. Ja ens anirem veient. Adéu, guapetes. Spending every hour with you. Ens n'anem a Berga. M'he canviat de roba perquè aniré a sopar amb una amiga. És que he d'actualitzar el blog perquè... Doncs això, que marxem i he quedat per sopar amb la meva amiga Berta perquè sí, ens diem igual. I això. La veritat estic supercontenta. No sé, m'ho he passat superbé. I estic, és la 1 del matí. Estic morta. I me'n vaig a dormir de pet. Ni skincare ni res, vull dir, faré una mica de rentacara, cremeta i a dormir. Que estic una setmana, noies, una setmana. Bueno, va. Adéu.